típiques compres per... Què està passant a l'estudi? Montse, bona tarda. Hola, bona tarda. Bona tarda, Montse. T'haig d'explicar el que està passant ara mateix. Sí, sisplau, que estem frenant Aranda i jo amb cara de pòquer. Doncs mira, jo estava parlant com si res... Ja havia vist que en Marc i Joan havien entrat a l'estudi, però pensava, no sé, farà una foto com si res. I de cop veig que l'Ester i Antoni es giren, que dic, no passa res, perquè com estan ballant tota l'estona, i s'han posat... Què és això que us heu posat? Mira, això que ens posem al coll... El Toni porta un collaret d'aquests típics hawaians i jo porto una diadema... I aquest és en Jordi Cortines. En Jordi... És cap d'any, Olga, és cap d'any. Clar, en Jordi Cortines, que està entrant... L'Anna Mauri, que no sé com veu el control, perquè també porta com una mena d'antifàs. Montse, vosaltres aneu disfressats? No, però d'aquí una estona és la nostra intenció. Nosaltres, però, tirem pel tema cotilles, Anem una mica més enllà pel que fa a la roba interior típica de la nit del 31, la vermella, i ja sabeu, l'Extraradi anem una mica més enllà de les modes, ens avancem a les modes, i a Ferran Aranda i jo ens anirem a una cotilleria perquè volem allò, estrenar l'any vestits amb una cotilla, A més a més, ara molt de moda, entre les pin-ups i tot el tema burlesque. Ja us ho explicarem, això serà la darrera de les mòbils. Abans, però, anirem a trobar l'home dels nassos, que avui és el seu dia, i també avui es fa la cursa en honor seu, la cursa de Sant Silvestre, també anomenada la cursa dels nassos, precisament en honor seu. Anirem a trobar aquest senyor i veurem a veure si ens dona